Amics i amigues, bona nit, benvinguts a una nova edició de La Cafetera. En esta part, en esta segon fase, després de les eleccions, tenim molts temes en la taula, però anem a basar-nos bàsicament en el que han sigut les eleccions i les post-eleccions, perquè el tema polític està candent, està viu en la nostra ciutat i està en plena ebullició. Avui analitzarem tot el que puguem així en la taula, a la que ja passem a presentar els nostres convidats. Has començat per la meva esquerra, la dreta de les seues cases, Joan Antoni Reina, més Gandia. Bona nit, quant temps? Quant de temps? Sí que és de veres, sí, molt de temps. Encantat d'estar aquí amb tots vosaltres. Sempre una alegria compartir amb vostè taula i sobretot experiències que vostè sempre aporta algo fresc. Don Miguel Pérez, periodista, bona nit. Bona nit. En ebullició, plena ebullició està el tema polític en la nostra ciutat. Sí, com ells no s'atreveixen a dir-ho, jo te ho diré, passa de coste zero a coste zero. Bueno, és una bona apreciació. Don Víctor Soler, concejal en funciones del Partit Popular, bona nit. Molt bona nit, gràcies per invitar-me i un plaer estar així amb vosaltres. Això de funciones acaba de ser una paraula un poc lletja. En funciones sempre estem en funciones. Jo també, a vegades, quan anàvem a actes, al ser primer dia d'alcalde, sempre no podia anar a l'alcalde, anava jo en substitució d'Arturo Torró i també dient alcalde en funciones. Dic, home, en funciones estem sempre perquè no deixem de treballar. Efectivament. Don Eloi Pomar, ganem o guanyem, bona nit. Bona nit. No guanya molt. Bé, nosaltres, òbviament, agraïm molt als més de 850 votants que en Gandia han confiat en nosaltres. Òbviament, el nostre objectiu clar era treure un regidor. No ha pogut ser, continuarem treballant. També hem de mirar, nosaltres hem recolzat a nivell autonòmic a Podemos. Enteníem que Podemos és l'alternativa al PP i al PSOE. Hem de fer mirar també a la gent que hem participat i que hem demanat el vot per a Podemos. Per què a Gandia està per baix, prou per baix de la mitjana autonòmica del vot a Podemos. I això es deixa decebuts o es dona força per a continuar lluitant? Nosaltres estem molt... El dia següent, que sí que és cert que jo estava un poquet... no estava molt animat, el meu grup de treball ja va començar a treballar va començar a preparar les generals per a que Podemos pugui ser l'alternativa, per a intentar fer que realment els dos partits que ens han quebrat així la Generalitat Valenciana i que l'Estat l'està emportant com l'està emportant, que hi hagi una alternativa real, que entenem que hi ha esperança perquè en Barcelona i en Madrid han guanyat dues candidatures que res tenen a veure ni amb el PP ni amb el PSOE, que en València Joan Ribó probablement sigui alcalde, que en Saragossa també una candidatura que no és res a veure amb el PP i el PSOE pugui ser alcalde. Aleshores, jo entenc que el gran canvi a les generals pot arribar. El que està clar, senyor Reina, és que el bipartidisme pareix que ja ha plegat el seu fi. Home, en termes generals sí que sembla que la davallada del binomi PP-PSOE va de caiguda. El que passa és que si hem de concretar en el nostre àmbit més proper, sembla que encara resisteix, tot i que únicament apareix una força nova en l'espectre, que va ser molt decisiva, com suposa que comentarem, però sí, sembla que tenim unes estatals d'ací molt poc de temps que poden, estic convençudíssim, que poden transformar el panorama polític que hem començat ara a les locals i autonòmiques, poden transformar-lo encara moltíssim més. Anem a centrar-nos, senyor Pérez, en el que ha ocorregut així a la nostra ciutat, perquè pensa que hi ha hagut tres grans guanyadors, com ha sigut Més Gandia, ha sigut Ciutadans i, per supost, el guanyador de les eleccions, que ha sigut el Partit Popular, encara que pensa que una victòria un poc amarga. Home, evidentment, queda clar, no? Lo trist és que s'intenta marejar a la gent, no? O intentar fer-nos creure que els burros volen. En aquest cas, lamentablement, tira a faltar qui ha perdut realment les eleccions a la ciutat de Gandia, no? Que encara no ha trobat cap lloc on pugui veure o constatar, no? Un anàlisi real i conscient de quina força és la que més ha perdut. El Partit Popular se n'ha quedat en 12, n'ha perdut un, és lògic i normal per el desgast del govern. Eixe un no el busquen més lluny que pugui estar en Ciudadanos i després tenim, sobretot, els guanyadors ha sigut per a mi Més Gandia, que ha aconseguit aglutinar tot aquest espectre polític i passar de dos regidors a cinc. Del PSOE ha passat al pitjor resultat de la història, de la seva història local, i això també hi ha que fer una anàlisi ben profunda.
I ara, si em permetís, senyor Soler, vostè que toca un poc més alt en el que fa referència a la política, perquè és una persona molt vinculada en ella i ha estat estudiant tot el tema este, anem a traspolar un poc el tema a les eleccions en València, a la Generalitat, perquè el pitjor resultat de la història de la vida del Partit Socialista s'han donat en aquestes eleccions. Sin embargo, consideren que són els guanyadors. En aquest cas, fa 4 anys, fa una legislatura, el senyor Alarte, en 10 diputats més, va tindre que dimitir per els mals resultats. I ara, el senyor Puig, com si fos la Mare Déu de Gràcia, en el pitjor resultat de la seva història. El Partit Socialista, a nivell autonòmic, té que fer-se un mirar perquè està reivindicant la presidència de la Generalitat quan ha obtès el pitjor resultat de la seva història. I aquesta mateixa actitud és la que està tinguent el Partit Socialista de Gandia, que encara no ha assumit el lloc que li correspon. Jo ho vaig dir fa uns mesos, i alguna gent se va escarotar, i vaig dir que el principal rival del Partit Popular de Gandia no era el Partit Socialista, era més Gandia, perquè estava configurant-se com una alternativa real al Partit Popular per a la gent d'esquerres. La gent tenia bàsicament 2 opcions per a triar, 2 opcions en possibilitats reals de formar govern. Si optava per una opció de centre-dreta tenia el Partit Popular, i si optava per una opció d'esquerres clarament identificada, a més, en moviments socials, en Esquerra Unida i en el Bloc Compromís, tenia més Gandia. I és el que ha passat, i quan uno analitza de forma objectiva els resultats, pot comprovar que efectivament quan el Partit Popular ha tingut a nivell general una davallada brutal, tremenda, en una mitja de vot, si parlem en la Comunitat Valenciana, del 25%, Gandia és un cas atípic perquè el Partit Popular de Gandia ha aconseguit quasi un 39% de vot. Jo crec que serà un cas d'estudi per als politòlegs el cas de Gandia, com el Partit Popular ha mantingut aquests resultats que són, sens dubte, molt més importants que la majoria absoluta que va aconseguir el Partit Popular fa 4 anys. Era més difícil obtindre el 39% de vots en aquestes eleccions per al Partit Popular que la majoria absoluta fa 4 anys, donat el context general, perquè al final uno té que analitzar unes eleccions fruit en el seu context, no? Dins de lo que es maneja. I per tant estem molt contents. Jo crec que ha sigut fruit no de la campanya que s'ha fet, que crec que ha sigut una campanya molt bona. Jo, com a coordinador de campanya del Partit Popular, estic molt orgullós de la campanya que hem fet. Crec que ha sigut encertada. Ha sigut fruit sobretot i especialment de 4 anys de treball, no? I de continuar en una línia de treball intensa, productiva, en positiu per a la ciutat de Gandia. I els resultats del Partit Socialista són precisament fruit d'aquests 4 anys, que culmina amb una campanya desastrosa on l'únic argument vàlid per a la senyora Diana Morant i el seu equip era l'insult personal cap a Arturo Torró. I la gent d'això ho ha castigat, i la gent que volia una alternativa al final el que ha votat és una proposta de ciutats d'esquerres, que és la que representa més Gandia, i ha recolzat de forma majoritària una opció moderada, com és la del Partit Popular, que la ciutadania decidís que vol continuar amb aquest model de ciutat. I això és el que s'ha dit en aquestes eleccions. Per tant, estem molt contents. Crec que ha sigut un èxit de la ciutat. S'ha consolidat un projecte de ciutat que Gandia ha dit que vol que siga 4 anys més, i per tant nosaltres tenim ara la responsabilitat de formar govern, de continuar endavant i sobretot ser responsables amb aquest compromís, no? aquest treball que ens ha encomanat la ciutadania, que jo crec que és molt valent, que és molt agraït, però sobretot és un repte apassionant. Perquè en aquest cas, senyor Pomar, vostès bàsicament s'han quedat en 850 i pico vots, es pensa un bon resultat, però si no traguem un acte, tot això se'n va al fem. I jo tornar a agrair, no considero que es vagi al fem, perquè nosaltres anem a defensar la gent que ha confiat en les nostres propostes i en les persones que formaven Guanyem Gandia. El que sí que és cert és que jo estic d'acord amb el senyor Víctor Soler en que la campanya del Partit Popular en Gandia és digna d'estudi, però digna d'estudi per a veure quants diners s'han gastat en anar casa per casa demanant, bueno, oferint treballs, oferint entrades a parcs aquàtics que no existien. A mi m'agradaria saber exactament quina quantitat s'ha gastat el Partit Popular. Estaven en tots els barris amb carpes, persones per tota Gandia, és a dir, jo crec que la llei electoral no hauria de permetre aquestes diferències de pressupost en el finançament de les campanyes electorals, perquè així no estem en igualtat d'oportunitats, així hi ha una campanya, jo crec que molt agressiva, jo vorejant crec lo antidemocràtic, no? D'anar casa per casa oferint treball en una situació en la que estem. Del Partit Socialista només dir que jo crec que han apretat ja el botó d'autodestrucció, i jo crec que les grans capitals i en Gandia és un clar exemple. El Partit Socialista ja no és alternativa, i quan menys autocrítica faça, millor per a la resta de partits d'esquerres que volem ser
alternativa al Partit Popular, que ja dic que en Gandia és digna d'estudi, però sobretot per saber com s'ha finançat aquesta campanya electoral. Ara, per al·lusions, contestarà vostè, senyor Víctor, però jo volia preguntar-li al senyor Regna. Bueno, vosaltres, en aquest cas més Gandia, sí que heu anat amb propostes. Considereu que la gent ha pillat, ha captat aquestes propostes i ha dit aquesta és l'opció que es feia falta de l'ala esquerra? Home, en primer lloc també voldria agrair, no, els més de 6.000 recolzaments, no, i dir-los que efectivament ens agafem aquesta responsabilitat, no, de construir una alternativa, no un canvi, per destruir, per enderrocar, no, un canvi perquè pensem que una altra Gandia és possible, sincerament, no, i que tenim moltíssimes alternatives a un model que pensem que és deficitari, que és contraproduent, i anem a fer tot allò possible per dur endavant. No? Però efectivament, no, vull recordar que nosaltres no només ho hem anunciat, sinó que ho hem fet realitat, no? El fet de tindre la disposició en aglutinar aquesta gran massa d'esquerra, crec que hem sigut generosos acceptar altres candidatures, altres partits polítics, gent d'associacions. Crec que la idea de l'Assemblea Més Gandia ha sigut molt bona i efectivament, des d'aquest punt de vista, i també s'ha comentat en la taula, la gent ha identificat que el grup que realment aglutinava eixa esquerra que considera no estar representada amb altres formacions ha recalat en Més Gandia, a banda de que també és cert que crec que amb la figura de Lorena la gent ha identificat que presentava per caràcter, per personalitat, per fortalesa, per ficar-se al costat dels col·lectius socials, de la gent que realment estava passant dificultats, i sembla que efectivament les dinàmiques són totalment contraposades, no? Crec que ens hem guanyat i hem de reconèixer-ho, no? De vegades també hem fet molta autocrítica. És bo també reconèixer que la feina s'ha fet bé, que hem demostrat que hem volgut aglutinar l'esquerra, que des d'ací també oferim la possibilitat de que s'hi sumen, no? Aquests col·lectius que no han tret representació i que realment creuen que poden contribuir a una Gandia diferent, i estem molt animats, estem esperançats en gran mesura per el fet que anem a contribuir a fer una legislatura, en la posició que ens pertoque, però constructiva, amb alternatives i plantant encara, si ens toca estar en l'oposició, a un govern que creguem que va ser molt, molt dèbil. Però la pregunta del millor va per a vostè, senyor Pérez, perquè molta gent en el carrer diuen que Més Gandia, en aquest cas, amb les sigles Compromís, haurà tret els mateixos resultats. Vostè opina el mateix o pensa que anar en Esquerra Unida i Esquerra Republicana ha influït en augmentar aquest nombre? És la incògnita. Sí, home, jo soc aquí per a certificar això, no? Evidentment, tots sabem que l'única oposició que ha estat a l'Ajuntament de Gandia, més o menys en el seu lloc, contundent i aportant de vegades projectes, ha sigut, en aquest cas, Bloc Compromís, abans que Més Gandia, no? Llavors, Bloc Compromís estava en un moment d'eufòria, del treball ben fet. Aleshores, podia estar ben bé en els millors temps de l'UPB. Podia estar en tres regidors, que són els millors temps del Bloc i de l'UPB en aquella època. És a dir, tres s'havia guanyat a pols. Aleshores, la incògnita és de 3 a 5, si, per dir-ho així, pues, si Esquerra Republicana i Esquerra Unida han sumat aquest regidor cadascú. El fet és que tenen 5. Això denota que el treball està fet, que la gent ho ha agraït i ho ha comprovat. I també aquí tenen en compte que, diu, estos, al pas que van, a les pròximes eleccions són la segona força majoritària en Gandia. I això ja que tindreu clar. O sigui, conforme va el pati, conforme estan treballant, pues poc viurà el que no veurà. Ara, per al·lusions, contestarà vostè al senyor Pomar, senyor Soler, però una de les qüestions que volia plantejar-li és la següent. Eixos 12 regidors es dona una força, lògicament, però eixa força que és Gandia, eixe illot que és Gandia del Partit Popular, no sol ser, ara serà un punt de mira d'altres puestos per a veure de quina manera poden tombar el que la gent democràticament ha triat. Efectivament, perquè si un observa el mapa autonòmic de com han quedat les eleccions municipals en els distints pobles, observa que Gandia és una illa del Partit Popular. Per això dieu lo del cas d'estudi. No hi ha cap població important, excepte Torrevella, però no arriba, crec que, els percentatges de vot, que tinga un recolzament cap al Partit Popular com el que ha tingut el Partit Popular de Gandia. I això el que fa un poc a nivell Partit Popular Comunitat Valenciana és reforçar la figura
d'Arturo Torró, del nostre candidat, i també del Partit Popular en Gandia, perquè es converteix pràcticament en l'únic bastió popular important de tota la Comunitat Valenciana. Arturo Torró passa de ser un alcalde important, perquè era alcalde d'una població important com Gandia, a ser alcalde d'una població important com Gandia, però també en un referent important del Partit Popular en la Comunitat Valenciana. I això, evidentment, pues se va observar amb deteniment, no només per part del meu partit a nivell regional, sinó també per part dels altres partits que, pues, evidentment, intentaran fer política d'esta qüestió. Entonces, nosaltres tenim la responsabilitat, ja no sols en Gandia, sinó ara parlo a nivell intern, tenim la responsabilitat com a partit de mantindre aquesta essència popular en la nostra ciutat i fer-la extensiva al conjunt de la Comunitat Valenciana. Jo crec que la regeneració del Partit Popular en la Comunitat Valenciana passa en bona mesura per el paper que els electors han donat al Partit Popular de Gandia. I això és important i això hi ha que destacar. Jo volia contestar, fer dos matisacions, el que comentava Miquel, que no estic d'acord amb ell, quan dia, si més Gandia, aquesta unió de les tres forces polítiques havia confluït per a obtindre un millor resultat. No ho crec. Crec sincerament que si més Gandia no s'haguera ajuntat i s'haguera prestat compromís de forma solitària com a partit únic, crec que haguera obtès millors resultats. I m'explique. Crec que gent que pot considerar-se de centre-esquerra s'ha quedat orfe d'opció política. El fet que Compromís s'hagi ajuntat en Esquerra Unida i en Esquerra Republicana del País Valencià, el que fa és radicalitzar les postures cap a l'esquerra i fer que, potser, votants més moderats que fins a aquest moment havien recolzat el Partit Socialista i que ara no volen recolzar el Partit Socialista perquè està perdut, potser no ho hagin fet per més Gandia perquè consideren que s'ha escorat massa cap a l'esquerra. I si analitzem de forma detallada els resultats de més Gandia en Gandia respecte als resultats de Mònica Oltra en Gandia, és a dir, de Compromís en la Comunitat Valenciana, veiem que Mònica Oltra es dispara. És cert, perquè Mònica Oltra té un tiró mediàtic important, però també és molta la diferència de vots que perd Compromís Gandia respecte a Mònica Oltra en les Corts Autonòmiques. Eixa tendència que sempre havia sigut a la inversa, ara es canvia. Per tant, crec que si Compromís haguera modulat les seues postures i haguera anat de forma única, en solitari, potser haguera obtès millors resultats. És, en tot cas, la meva opinió. I, per el que comentava Eloi, jo vull destacar que, en primer lloc, la campanya que ha fet el Partit Popular és prou més austera que la que vam fer fa 4 anys, perquè, a més, era el moment de retallar, de fer una campanya molt centrada en el carrer, no en grans actes, sinó sobretot en actes de carrer, en parlar amb la gent, en el veí, en fer porta a porta, en parlar amb els comerços, i després que nosaltres la força que tenim ve de la gent. Nosaltres som la primera força social i política de Gandia. Tenim més de 1.400 afiliats que recolzen el projecte del Partit Popular, que paguen les seues quotes, etc. I tot això fa que un partit tinga un recolzament com el Partit Popular i altres partits més minoritaris tinguin el recolzament que tenen. I això se traduï després en la capacitat de mobilitzar, en la capacitat de fer actes o en la capacitat de mobilitzar voluntaris. I per tant, jo no vaig a clavar-me ni en la campanya que ha fet vostè ni en la campanya que ha fet el senyor Reina. Cadascú ha fet la campanya que ha pogut en la mesura de les seues possibilitats, i el que sí que vull dir és que hem fet una campanya amb honestedat, amb molt de treball per part de la gent que se creu el projecte del Partit Popular i d'Arturo Torró, i que això és la força que ens dona eixir al carrer amb aquesta capacitat de mobilització que tenim, perquè tenim un projecte que és creïble per a la ciutat de Gandia. En aquest cas, senyor Pomar, lògicament no tenim així cap representant d'UPyD i dels Verds, però què li sembla aquest baixó substancial de vots, sobretot dels Verds, que sempre s'ha dit que tindria sobre 1.200, 1.300 i s'ha quedat sobre 700, i UPyD que ni les ha vist ni se l'espera? Jo abans d'analitzar altres partits volia contestar al senyor Soler que no sé en quants diners s'haurà rebaixat el pressupost de fa 4 anys, perquè probablement mai sabrem el que realment ha costat la campanya del Partit Popular en Gandia, però a banda d'això, em sembla poc ètic, independentment dels diners, em sembla poc ètic anar casa per casa prometent entrades d'un parc aquàtic que no existeix i prometent treballs a persones que estan indignades i que en Gandia no ha guanyat la dreta, ha guanyat l'esquerra, que per desgràcia 3.800 vots d'esquerres no tenen representació en Gandia, i aquesta voluntat de canvi que els gandians tenim i que molta de la majoria social de Gandia té, no s'ha vist representada. Però vostè acaba de dir que aquests 3.800 vots, per desgràcia, pues, no haver fet tants partits, pregunte.
No, però sí, la qüestió fonamentalment és que la campanya mediàtica del Partit Socialista en Gandia s'ha centrat en massacrar a la seva esquerra i ha deixat el senyor Ciro Palmer i a Ciutadans indemne. I ara ens trobem en que un partit de dretes com a Ciutadans decidirà el futur de Gandia. Gràcies a la campanya mediàtica del Partit Socialista, que s'ha dedicat a atacar a partits com els Verds, a partits com Si Se Puede o a partits com Guanyem Gandia. La senyora Diana Morant, en el seu comunicat, on no ha fet cap autocrítica, parla de més de 3.000 vots de marques blanques. Marques blanques que, recorde, no és per defensar els companys, però els Verds és soci autonòmic d'Esquerra Unida. Dubte molt que sigui una marca blanca. Si Se Puede és una candidatura avalada per Podemos Gandia. Dubte molt que siga una marca blanca. I Guanyem Gandia hem col·laborat amb Ada Colau en la seva inscripció, van firmar davant de notari, que no anem a firmar cap pacte ni amb el PP ni amb el PSOE, i li garantisc que no som una marca blanca. Per això jo entenc que la campanya mediàtica del Partit Socialista, a banda de perjudicar-los ahir, que han apretat el botó d'autodestrucció del Partit Socialista en Gandia, a banda d'això, ha afavorit que Ciutadans en Gandia siga que decidisca i decidirà un govern de dretes. En este cas, senyor Pérez, ja ho dit, paregut, no? Perquè la meva memòria falla barbaritats, que en realitat de la història està obligat a repetir-la. I això que va ocórrer ara, o que pot ocórrer ara, ja fa molts anys va ocórrer en el pare de Ciro Palmer, que va ser també la clau en aquell entonces, quan eren 21 regidors així a Gandia, el que va donar el seu recolzament a una part o l'altra. Sí, això són moviments pendulars que a cert temps es produeix. Venim de 28 anys d'un govern de socialista i ara ha entrat un govern popular. Suposa que no durarà 28 anys, però són moviments pendulars que sempre es produeixen al llarg de la història. La història està obligada a repetir-se. Altres calces són qui ha guanyat o qui no ha guanyat, perquè jo ja m'ha perdut. Jo no sé qui ha guanyat les eleccions en Gandia. És que verdaderament no ho sé. És que si Gandia és de dretes, si Gandia és d'esquerres, la setmana passada era de dretes, quan guanyava el PSOE així i guanyava Zaplana, Hernández Soro o Paco Camps Ortiz en València, Gandia era... I jo no m'aclareix. Jo crec que els resultats són clars. Autonòmicament i localment hi ha més vots d'esquerres que de dretes. No, però és que, fas la suma, ja, és que Gandia ja n'és d'esquerra. Autonòmicament, espera. Quan altres vegades tu saps que Gandia arrasava el PP, en aquestes eleccions autonòmicament ja més vols. No, és que a mi em fa gràcia. El que vinc a dir és que jo soc milionari, perquè compte els meus diners en els d'ells, en els teus i en els teus. Diu, no, mire, vostè compte en els seus. És que és molt bonic sumar els dels altres. Que això a vegades fa risa o dona pena, segons com ho mires. És que ha guanyat, tu sumes teus, tu què has guanyat? Perquè jo puc anar diners pel carrer que tinc molts diners en el banc. És que jo comptes de Hooper, és de... No, mira, a veure, tu què tens? Jo tinc aquests vots. Ho has fet bé o ho has fet mal? Adelante. Si sumant, és que al final uno acaba sumant ja és de Ciro, que ja no sap Ciudadanos si és de la dreta, de l'esquerra o del mig, perquè se ho sumen tots. Això és un espectacle que no hauria d'ocorrer. Qui ha guanyat? Arturo Torró i el Partit Popular. Però clar, què passa? Que com molts han basat la seva estratègia en... Todos contra Torró, en desbancar a Torró a l'alcaldia, en matar a Torró políticament, en borrar del mapa a Torró, ara volen justificar que s'ha aconseguit. I ara estan tots en el punt de mira en Ciudadanos. No, anem a veure, ha baixat un regidor, en té 12. Qui de tota Gandia té 12 regidors? Diu, conteste, senyoria. Ningú. Ningú. Luego algo passa, luego algo hay que ver. A mi, en aquest cas, més Gandia, que ha pujat a 5, benvenido sea si puja a 7, o a 9, o a 12, és que facin falta. Però anem a veure, qui té 12 regidors en Gandia? No, és que 3 i 1, más 5, más 7, A más B és igual a C. Mire, no, hi ha que ser clars. Altra cosa és que han aconseguit que Arturo Torró no tingui la majoria absoluta. Objetivo cumplido. Ah, però anem a veure, és que així no es tracta de veure si la ciutadania ha aprovat o no el que ha fet Arturo Torró, bé o mal. A lo millor és un bo de castig i li toca, en aquest cas, alçar el peuet i parlar en Ciro. Bien, què passa? No passa nada. Però els 12 els té este. Però Radio Volta, sumar en els bocs de la resta, a mi em fa gràcia. En aquest cas, senyor Reina, parlem un poc de la campanya, després en la segona part parlarem de les negociacions que estan coguent-se per un puesto i per l'altre. Com ha vist vostè la campanya? Neta, bruta, en alguna coxineta de pel mig? Home, sí que voldria, si m'ho permets, comentar, no és un matís, és simplement una puntualització al senyor Soler, que efectivament quan feia l'anàlisi no, del vot de Més Gandia en comparació al local, a l'autonòmic de Compromís, sí que és cert, no hi ha cap dubte no, de que el tiró de
de Mònica, molt mediàtica, molt reivindicativa, sempre posicionant-se al costat dels més desafavorits, això ha proporcionat, lògicament, un important recolzament. No? Però sí que és de veres que no és un fet aïllat només en Gandia. Si vostè analitza les dades arreu de tot el País Valencià, el fenomen és el mateix. No? Això per una banda, i efectivament, no? També molt encertadament comentava el fet de renunciar a una marca en alça que està cotitzant fort i que efectivament coincideix que en els anàlisis, tot i que nosaltres sabeu que fem les coses poc a poc, amb molt de sacrifici, amb molt d'esforç, no? El fet de renunciar precisament a eixa marca, com deia, no? Vull repetir-ho perquè sí que és cert que s'ha fet en base i en l'objectiu d'aglutinar, no, a una massa. Molts altres partits, com repetís, que han sigut molt presumptuosos en l'aspecte d'aglutinar esquerres que no ens lamentem, teníem temps de poder haver-ho corregit, l'assemblea més Gandia ha estat oberta, continua estant oberta, i crec que els fets es demostren, les idees es demostren amb els fets, millor dit. No? Crec que aquestes portes continuen obertes i el que no s'hi vol sumar haurà de pensar-se o analitzar-se. No? Però, efectivament, tornant a la pregunta, quan em comentaves la campanya, home, he sentit la paraula honestedat. No sé, nosaltres tenim vergonya, no? I ens fiquem rojos de tant en tant. A veure, segur qualsevol cosa menys honesta. Tenim acumulades més de 10 denúncies de la GES. Fins a l'últim dia, el divendres per la vesprada, es va cancel·lar un acte. El mateix dissabte estava anul·lant-se un repartiment de fulls o una nota de premsa del mateix ajuntament. Efectivament, n'hi ha gravacions, ha sigut una jornada, ha sigut una campanya brutíssima. I la veritat és que ens confirma les sospites, no? De que si jugàvem molts interessos, perquè si no, no s'explica una campanya amb tanta insistència, persistència, que efectivament no sabrem els esforços econòmics i sembla que d'algun altre tipus que m'agradaria que quedaren clares, perquè les acusacions estan ahí, el mateix senyor Palmer ho ha dit, no? que demana el cap de responsables, perquè no estem parlant de supostos, estem parlant de gravacions publicades i accessibles. Dos minuts per a passar un punt i a part. Sí, mire, respecte a guanyar eleccions, crec que està clar que ha guanyat les eleccions. O sigui, no hi ha que ser massa versat per a saber que hi ha un partit que ha obtès 12 regidors, que ha sigut el Partit Popular, i que el segon que ha quedat després d'aquest partit guanyador està a 5 regidors de diferència, a 5. O sigui, és una quantitat important. Per tant, el no reconèixer quina ha sigut la voluntat popular, quina ha sigut la voluntat d'un poble, denota una falta de xafar carrer i de xafar realitat important, que s'apropa a l'esquizofrènia política, no? El no reconèixer que ha sigut el guanyador clar d'unes eleccions on la marca PP ha estat castigada en tota Espanya i en Gandia s'ha mantès amb una pèrdua de només un regidor i un escàs percentatge de vots. Que el Partit Socialista ara renegue i no reconega aquesta victòria, i que damunt critique el sistema electoral, dir, bueno, és que per uns quants vots nosaltres podríem tindre i tal, un sistema electoral que li ha permès al Partit Socialista governar en Gandia durant 28 anys, i com ara perd, pues, com els xiquets, s'enfada i no accepta les regles del joc. Vull dir, el sistema electoral és el que és i és el que li ha permès al Partit Socialista governar durant 28 anys. I aquest mateix sistema electoral ha permès al Partit Popular aconseguir una victòria històrica, tenint en compte el context. Per el que deia el senyor Pomar, que si les esquerres han guanyat, primer és curiós que ara el senyor Pomar se reconega d'esquerres i que diga que guanyem més d'esquerres, perquè s'ha passat tota la campanya dient que era transversal, que un dia ens explicarà de transversal com Pablo Iglesias, que no és ni d'esquerres ni de dretes, ara és d'esquerres. Està bé que al final se lleven la màscara i reconeguen el que són. Gent d'esquerres, important, sobretot cap a una vessant radical en aquest concepte d'esquerres. En tot cas, així no se presenten blocs ideològics, així no se presenta l'esquerra contra la dreta, així se presenten partits polítics. I els partits polítics se presenten amb un candidat i amb un programa. No se presenta l'esquerra contra la dreta.
perquè si volen presentar-se de forma conjunta i dir que les esquerres han guanyat a la dreta, el que tenen que fer vostès és juntar-se tota l'esquerra i no enganyar a la ciutadania i dir a la ciutadania, senyors, se presenta tota l'esquerra. No, no, se presenten partits polítics amb un candidat i amb un programa. I la gent, en voluntat i en llibertat, decidís. I la gent ha decidit que el Partit Popular continuï governant aquesta ciutat com a força majoritària en 12 regidors. Per tant, siguem serios. El que no podem és criticar el sistema i dir que al final no se presentava com a partit, sinó com a bloc d'esquerres, quan el resultat no és bo. Hi ha que ser elegants per a guanyar i hi ha que ser elegants per a perdre. I el Partit Socialista i Més Gandia han perdut les eleccions perquè no han aconseguit ser força majoritària. I la resta de partits que han quedat fora, pues exactament el mateix. Però hi ha que ser responsables de les derrotes de cadascú, igual que se pot ser responsable en les victòries. Però no confongam a la gent, perquè vostè no s'ha presentat com a esquerres ni com a dretes, s'han presentat com un partit polític que ha obtès el recolzament que ha obtès, ni més ni menys. Bueno, pues dit això, tens de fer una brevíssima pausa i tornarem parlant d'eixes possibles, d'eixes negociacions que ja estan en els despatxos per a veure qui governa aquesta ciutat. Tornem a tots vostès i ja hem vist que la primera part pràcticament l'han valorat un poc en el que ha sigut aquest procés d'eleccions, d'eixa campanya, sobretot de lo que ha pogut o no ha pogut ser i lo que ja tenim sobre la taula. És resultat del Partit Popular amb 12 regidors, 5 per a Més Gandia, 7 per al Partit Socialista i 1 per a Ciutadans. Consequentment, anem a veure qui té la clau del govern. Ara ho analitzarem, però sí que voldria fer jo una matisació, perquè fa escassament un parell de dies el Partit Socialista va fer una roda de premsa per explicar quina havia sigut la valoració dels resultats electorals. Lògicament dirien que, bueno, que els resultats que havia tingut el Partit Socialista no eren els que ells volien, ni molt menys, ni paraula. Van tirar a tiri, van dir-hi, van dir de tot, menys el que tenien que dir, i és que continuem el mateix, jugant al despiste. Senyor Pérez, es comencen o ja han començat les negociacions, d'algunes sí que s'enteren els mitjans de comunicació, d'altres no s'entera ni Cristo, valga l'expressió. Sí, en este cas, el qui té la clau de la ciutat, per dir-ho d'alguna forma, pot ser Ciudadanos, però també és cert que, per a mi, des del punt de vista particular, només té una nòvia, i l'única nòvia que pot tindre és el Partit Popular o ell mateixa. Per què? Perquè en aquest cas jo calculo que aquest pacte que podien dir del PSOE més Gandia i Ciudadanos jo no el veig factible. A la història ens remetem. El Partit Socialista ja va pactar en la seva època amb Fernando Mut i companyia i crec que va ser la pitjor època i des del bloc en aquella època li se va insistir que havia pactat en la dreta pura i dura, el PSOE en la dreta. Cert és que venim també d'altres governs en Gandia, on el PSOE havia pactat en la seva època amb Unió Valenciana, però bé, estem parlant de multiplataforma, aleshores el PSOE tornar a revalidar aquest pacte jo trobaria un poquet complicat. Altres calces són el tema de Més Gandia, que ho té molt més clar. Ells, sentir la paraula dreta és posar-li una creu, és a dir, no. Bé, no són coherents. Però ells porten moltes creus, eh? Sí, sí, però en aquest cas, independentment de pensar si el bloc de vegades o no ha sigut esquerra o dreta, però el fet és que Més Gandia sí que ho té clar, aquesta agrupació de partits d'esquerres, el pactar amb la dreta, que és Ciro Palmer, un home que ve, per dir-ho així ràpidet, d'Aliança Popular al PP i Plataforma, doncs en aquest cas, evidentment, Ciro és la dreta. No crec que es produirà aquest cas. Si es voten a si mateix, en aquest cas el Partit Popular és el més votat, per tant seria alcalde Arturo Torró, això sí, no és el mateix en un plenari tindre 13 majoria absoluta que tindre 12 més 1 quan toque o quan vulga o quan crega, en aquest cas el representant de Ciudadanos, que està bé per a Gandia o no està bé per al seu partit i que comença ahir el ara sí, ara no, la política intermitent, si és que a la llarga la marca Ciudadanos vol sobreviure. En aquest cas, senyor Pomar, aquesta paraula tan dita sempre que ocorre una cosa d'aquestes característiques, aquest pacte antinatura, vostè pensa que es podria produir? Perquè ara parlarem què és el que pot passar o no. Jo crec que tot el que no ha votat el senyor Arturo Torró en Gandia, el Partit Popular, volia un canvi. I el senyor Ciro Palmer, si pacta amb el Partit Popular, ha mentit al seu electorat. Jo
recorden un debat amb ell, que va dir que ell faria un govern de concentració sense el Partit Popular. Ho va dir al meu costat. Després ha canviat mil vegades la història i mil vegades la seva versió, però ell ha dit públicament que volia fer un govern de concentració. Tot el que no siga fer això és mentir al seu electorat. Després volia contestar al senyor Víctor Soler, dient-li que nosaltres, com a Guanyem, hem demanat el vot per a Podemos a nivell autonòmic. La major part de membres de Guanyem són o exmilitants d'Esquerra Unida o exmilitants de Podemos. Les propostes de Guanyem en Gandia han sigut crear una línia de crèdit pública per a finançar autònoms, contractar directament a treballadors com a ajuntament. Això són propostes clarament d'esquerres. El problema és que jo, a nivell local, no podem parlar d'esquerres i dretes, parlem de propostes concretes. Si això a vostè li sembla que no són fer polítiques d'esquerres, pues, òbviament, jo entenc que per a vostè, si el PSOE és el mateix que més Gandia i Guanyem tenen un problema de diferenciar, però òbviament les propostes que hem fet nosaltres no les ha fet el Partit Socialista ni les ha fet més Gandia. Ahir volia plegar jo, senyor Soler, perquè està parlant-se de, efectivament, s'ha parlat d'un govern de concentració. Jo tinc una altra paraula, no? Jo parlaria d'un govern borrerà, és a dir, en un pet anirà tot a l'aire als tres dies, perquè estem mesclant. I el senyor Peris, com es veu, el va recolzar. És a dir, jo recordo el senyor Ciro Palmer demanar el vot, jo faré un govern de concentració, jo no donaré l'alcaldia mai al senyor Arturo Torró. Si el dia de la investidura permet que el Partit Popular governi Gandia, ha mentit al seu electorat, clarament ho dic. I si pacten l'esquerra, no ha mentit. Ell va dir clarament que volia fer un govern de concentració. Però què és un govern de concentració? És que hi ha un canvi de televident. El televident es preguntarà, este xip parla del govern de concentració, que és que va carregar-se'ls a tots? Pregunte-li al senyor Ciro Palmer quan parlava de govern de concentració. També ho diu el senyor Peris, un govern de concentració. Jo mai he parlat d'això. El que passa, senyor Soler, és que hem d'explicar, lògicament, que és un govern de concentració quan no vol que en aquest govern estigui el Partit Popular, no ho entenc. Serà de concentració de tots menys el PP, no? Jo crec que... Fer fora el PP. Exacte. És que és la política, en definitiva, en la que s'ha basat l'oposició sense propostes, simplement tirar fora el PP per arribar al poder. I una vegada dins el poder, què fem? Ah, no ho sé, ja han tirat el PP, ara què fem? Doncs no ho sabem. Però jo crec que hi ha que ser seriosos, no? I sobretot ser respectuosos amb la voluntat popular. El Partit Popular ha guanyat les eleccions de forma clara. I això vol dir que el poble, en una legislatura la més difícil de la història democràtica de Gandia, el Partit Popular ha gestionat amb moltes dificultats, amb una herència enverinada, amb moltíssims problemes derivats de les gestions de legislatures anteriors, amb una marca molt castigada per tots els casos que coneguem a nivell nacional. I front a tot això, el Partit Popular s'ha mantès en 12 regidors, que jo crec que és una xifra important. Per tant, com a força majoritària, sigui el PP o la que fora, el que li correspon ara és formar govern, perquè això és el mandat clar que han tret de les urnes. Per tant, nosaltres tenim l'obligació ara de poder formalitzar aquest govern i a partir del dia 13 de juny governar aquesta ciutat amb el nostre programa electoral. Jo tampoc entenc massa quan se parla del govern de concentració, perquè, per exemple, Ciudadanos és un partit que té una essència clarament antinacionalista. Vull dir, Ciudadanos naix en Catalunya com a reacció al nacionalisme excloent, que tot nacionalisme és per definició excloent, de Catalunya. Per tant, el fet de que Ciudadanos plantege un govern de concentració, en aquest cas amb una força política com és Gandia, que és clarament nacionalista i que té una ideologia clarament, com dic, centrada en el nacionalisme valencià o pancatalanista, com en els seus estatuts i en la seva definició, ho posen clarament, doncs és un poc contradictori. En tot cas, cadascú ha de saber on està i cadascú saber el que defensa. El Partit Popular és una força política de centre-dreto, centre-dreta, centre-reformista, amb un projecte polític per a Gandia clar, amb un programa molt definit, i el que dic jo sempre, qualsevol pacte, qualsevol diàleg, qualsevol proposta s'ha de fer sempre amb una clara voluntat programàtica, és a dir, en un programa, en un projecte, parlem del que és millor per a la ciutat, del que podem fer entre tots per a que la ciutat avance. Són nous temps, jo crec que s'obri una nova era més centrada en el diàleg, en el consensuar propostes, en el parlar en tots els grups polítics, inclús els que estan molt allunyats ideològicament, perquè crec que és el que ha dit la ciutadania. Li ha donat un mandat clar de dir, continua vostè governant, Partit Popular, però tinga més diàleg amb la resta de forces de l'oposició.
I això és el que anem a fer des del Partit Popular, obrir les portes del diàleg, participar més els projectes i intentar consensuar totes les nostres propostes amb la resta de grups polítics. I això és la nostra voluntat i això és el que pretenem fer en els pròxims 4 anys. Perquè en aquest cas, senyor Reina, diuen que el rumor és l'antesala de la notícia. S'ha parlat, s'ha comentat, s'ha rumorejat que la senyora Morant ja ha atès la mà al senyor Ciro Palma. Home, no ho sé, no, realment no ho sé. Sí que... Dubte que Lorena ho hagi fet, dubte. Ara, de l'altre... No, el que sí que puc dir que des de Més Gandia sabeu que som un conjunt de moltes formacions, de moltes diferents sensibilitats, i que cadascuna, democràticament, perquè practiquem la democràcia interna, cadascuna estem reunint-nos, estem arribant a les nostres conclusions, hem de consensuar posicionaments, idees, projectes, i la projecció, no, que en aquest procés de negociació pues s'obri. No? Sí que em dona la sensació del que hi ha és un nerviosisme, efectivament, no? I lamentablement, no? Perquè sempre sembla que si no es poden defendre és com que es demostra certa covardia, no crec que sigui el cas, no per la banda de Més Gandia, però sí que és cert que tant de bo que estigueren així per poder explicar-ho, però hi ha un clar nerviosisme, efectivament, ja s'ha analitzat, no, de la debacle seriosa del PSOE. Això s'ha traduït en compte d'una autocrítica, en fet que no la practiquen. Però una debacle, perdona, senyor Reina, que no han reconegut encara. Però això dic, no han fet aquesta autocrítica que tampoc varen fer al llarg de tots aquests 4 anys en els que no s'ha parlat absolutament de la seva gestió, sempre han descarregat amb els altres, no? Encertadament en moltes ocasions, però que per fer un discurs responsable, seriós, han d'acceptar, no? Han d'assimilar, han de fer una autocrítica, un examen de consciència, no? Però efectivament el que estan transmetent, el que sembla que arriba, no? És el fet d'un nerviosisme, d'una ànsia de poder a qualsevol preu, amb el pretext d'eliminar el govern, un govern tan contraprudent, que amb això estem totalment d'acord, i que pense que també és el propòsit nostre, però pel que dia, no? No únicament per el canvi, per enderrocar, no? Que és molt recurrent, el senyor Soler havia tret lo de radical, però lo dels cistes ja feia... Havia començat ja el debat i no ho havia tret, no? Ho celebre, no? Perquè és recurrent, no? Radicals, catalanistes, republicans, marxistes... Home, en una fi... foto va així l'altre dia en el periòdic celebrant el seu partit amb coatibarrais i estelades, tot allò que pensen que havien guanyat. Sembla... Estic orgullós, senyor Reina. Jo estic orgullós de ser liberal i de centre-dreta. Estic orgullós de ser pancatalanista, que no passa res, cadascú tria la seva ideologia. Això seria si fos cert, no? Podíem parlar de molta ideologia, podíem fer molta doctrina del nacionalisme i podíem parlar de moltes senyeres i de moltes banderes, no? I tant de bo, no? I des d'ací d'eixe debat ahí oferit, no? No tenim cap problema de tractar-lo, no? Però el que és cert, i retornant al tema, és que hi ha un cert nerviosisme, desesperació, que crec que no porta res bo per part del grup socialista, i nosaltres volem ser responsables. Crec que no tenim una posició de prendre iniciatives, no tenim una posició activa, sí que estem oberts a, òbviament, a qualsevol possibilitat que se'ns oferisca d'entablar converses, lògicament, faltaria més, però sí que és cert que des d'ací sí que vull recordar que nosaltres ens presentem amb un propòsit de, com dic, no enderrocar per enderrocar, sinó perquè hem bastit un programa amb una alternativa austera, seriosa, que pense que és beneficiosa per a Gandia en contraposició a les polítiques d'escaparate, amb les polítiques de grans inversions, però que són fum, no? Que no s'han materialitzat en res. Dos matisos, senyor Pérez. Uno, a mi em va fer molta gràcia, la veritat, perquè em va cridar molt l'atenció veure molta cartelleria de Més Gandia en castellano, cuidado. És la primera vegada que ho he vist en la meva vida al llarg de la història política d'esta ciutat. I dos, que ara tindrem el que tinguem, un govern o un mig govern o un desgovern, coixo, senyor Mascarell, no ha entrat. Anem a pams i no a vàries. Sí, Més Gandia ha fet cartelleria en castellà i fins i tot, i hi ha que aplaudir-ho, en anglès.
Correcte. Així t'ho dic, per davant i per darrere, és a dir, són internacionals. Aleshores, pues, bienvenido sea, perquè això... Sí, està bé, està bé. A veure, al contrari, ojalà ho havien fet al principi. Jo en això, no, em pareix perfecte. No hi ha ningú que otorgue títols ni de valencianista ni de castellanista. Cada un s'agarra el que vol. Aleshores, bienvenido sea, eixa doble, no triple, caràtula per poder llegir un programa. Només un incís, a mi m'hauria agradat que amb eixa naturalitat també el PP haguera utilitzat més, ja que es declaren tan valencianistes, la nostra llengua. Nosaltres ho fem tot bilingüe. Això és la diferència, que nosaltres creguem que la cooficialitat de les dues llengües és positiu i és bo per al poble i que no hi ha que ser excloent, simplement això. El mateix dic. Bueno, no esclogam sistemàticament de València. Del bloc Compromís. Tu dic que poquet a poquet es situaran en la segona força política de Gandia. Tu deixa-los que poquet a poquet. I en este cas... Jo ja em veig a Mònica, altra cantant de l'himne regional, si no m'aixina. Bueno, no estaria mal, tampoc. Tiempo al tiempo. Ja va de fallera. Tiempo al tiempo. I respecte al tema de Vicent Mascarell, sí, per a mi és una llàstima perquè anem a veure. Si algú ha estat ahir al peu del canó, ha sigut la senyora Liduvina Gil i Vicent Mascarell, que ha sigut, per dir-ho suau, el gos de pressa contra el govern actual. I se ho ha llaurat ell, devia haver estat en uns llocs més d'eixida i assegurar-se la continuïtat dins del Partit Socialista. No així de regidor, pues, possiblement el Begam de secretari de grup o possiblement el Begam continuant les tasques polítiques que tant li agraden des de despatx, des de la judicatura, és a dir, continuant, dale que te pego als escrits i a les denúncies que, per exemple, Joan Antoni Reina havia apuntat d'aixes 10 denúncies de la Junta Electoral de Zona per al Partit Popular, sí. I jo no ve cap que diga, mire, hemos presentado 10, però hemos quedado 9-1. Clar, anem a veure, sí, 10 són moltes, o són poques, depèn com es mire, però anem a veure els resultats, perquè cada vegada que han anat a jugar han zumbat al PSOE que està col basto. Sí. És com, per exemple, lo de Spanfleto, el Partit Popular ha jugat brut, ha fet no sé què i tal. Anem a veure si ningú parla de Spanflets que el Partit Socialista ha repartit. Diu, és que no lo firmaven. Mire, blanco i en botella, en València o és leche o és horchata. Però saben qui l'ha fet. És a dir, la campanya ha sigut la que ha sigut per part de tots. I en este cas, tornant al principi, el regidor Mascarell no ha entrat, pues és un home que sabe de l'entramado de l'Ajuntament de Gandia i veurem que alguna solució li donaran, estic segur. Perquè en aquest cas, senyor Pomar, dos grans grups tiraran de menys al senyor Mascarell. Un, la ciutadania, perquè no està com a polític, i altres xutxes, perquè se'l veien entrar tots els dies al xutxat. Però vostè considera i pensa que també el que es parla per el carrer pot ser veritat? De nou, un rumor. I és que diu la gent que en menys de 6 mesos el senyor Mascarell serà regidor de l'Ajuntament de Gandia. Jo el que sí que em crec és que el Partit Socialista és capaç de donar-li l'alcaldia a Ciutadans. Ja va governar en Plataforma, que era molt semblant a Ciutadans. Ja ha sigut el pitjor govern de la història de Gandia, on el deute ha crescut més. És a dir, mai de la vida qualsevol persona que hagi votat a Guanyem o hagi votat a l'Esquerra li agradaria ni un govern de Ciutadans amb el PP, però tampoc un govern de Ciutadans amb el PSOE. Aleshores, nosaltres tenim clar que el canvi arribarà a les generals, continuarà, jo crec que la dinàmica de canvi d'alternativa al PP des de la força d'esquerres, que en aquest cas ha sigut Podemos en Madrid i les grans capitals com Barcelona, i jo crec que aquesta és la via que hem de continuar treballant des de l'esquerra, hem de parlar i confluir i intentar entendre que això s'ha de plantejar d'una altra manera, però sí que Sergio torne a dir que el senyor Ciro Palmer ha mentit al seu electorat quan parlava de govern de concentració, perquè ara està parlant de donar-li l'alcaldia al Partit Popular o de governar el Partit Socialista. Ha mentit. Però el govern socialista no pot governar, és que 7 i 1 són 8. Bueno, no, però... el Partit Socialista no, o ho dius tot o no ho dius tot. Però, és que el bé que hi ha punt fèrdic. L'oferta és del Partit Socialista. Entonces senyor... no pot governar el Partit Socialista. Bueno, jo no sé si més Gandhi jo... estaria disposat per llevar-li l'alcaldia. Fem la pregunta directa. L'oferta que existeix... Fem la pregunta directa. Estaria disposat més Gandhi? Home, com dic, són moltes persones que han de consensuar una posició i si parlar a nivell individual, que és de l'únic que puc parlar, jo dic que nosaltres hem de ser conscients qui ha guanyat les eleccions, en quina posició estem, a quines polítiques anem a afavorir i jo, sincerament, i em mulle, sense cap problema, jo crec que podem fer una oposició molt constructiva si ens pertoca aquesta posició
i així molt reforçats d'aquestes eleccions per a plantar-li cara i per a assumir el paper de verdadera oposició i alternativa a govern. Moltes persones, com bé ha dit, i moltes idees divergents dins d'un mateix partit. No, evidentment, però és que el senyor Pomar, que a mi fa gràcia perquè no vol que governi el Partit Popular, no vol que governi el Partit Socialista en Ciudadanos. Jo no sé qui vol que governi. Vol que governi una persona més Gandia, perquè com Manuela Carmen a Madrid, no, com Ada Colau a Barcelona, com Joan Ribó en València. M'agradaria tenir una alternativa. En la configuració actual que ha triat el poble de Gandia, a vostè no li pareix bé res, al final estarà més prop de més Gandia que d'una altra cosa, perquè és el que pareix, simplement, perquè no li agrada el Partit Socialista, no li agrada el Partit Popular, però al final triarà més Gandia, no ho sé. Jo ja, li dic que el sentir que vostè crec que el desconeix, el sentir dels votants d'esquerres o de centre-esquerra és que no ens agradarà. Però és que mínim... vostè ha fet un fallo, senyor Pomar, ha dit tota la campanya que era transversal i ara resulta que és d'esquerres. I el seu votant no s'enterà que era d'esquerres. No s'enterà. Però bé, bueno, és una estratègia seua. Jo el que li puc dir és que qualsevol votant d'esquerres que veja que demanem una banca municipal pública... Però és que el votant d'esquerres no sabia que vostè se presentava com a esquerres perquè havia dit que era transversal. Correcte, bueno, i ara Colau tampoc no sap que és d'esquerres i que ha guanyat en Barcelona. Què passa amb això de transversal? Per la pregunta que feia... Jo això de transversal mai ho he dit. Jo he dit que nosaltres ens centrem en les propostes. Des dalt, contra els de baix, la casta, lo típic. Però per lo típic que comentava... ha guanyat en Barcelona, que ha guanyat en Madrid i que espere pronte guanyar en Gandia i... Pues 4 anys. I envia a casa al Partit Popular. De moment hi ha que aguantar 4 anys. Però per lo que comentava el moderador, efectivament, la qüestió de Més Gandia és un nou escenari, perquè ara Compromís no és Compromís, són tres partits, almenys el grup municipal que configurarà, i haurà de pactar moltes coses dins del seu funcionament intern, i això a lo millor sí que genera situacions un poc curioses. Jo crec que era important que Gandia tinguera un govern estable, perquè hi ha projectes que són importants i que nosaltres no renunciem, perquè han fet d'aquests projectes, diguem, la nostra capçalera en la campanya, com era el Parc Aquàtic, o la Ciutat Agroalimentària, o la Universitat Catòlica, que són projectes que tindran un valor important per a Gandia, que seran generadors, a més, d'ocupació, i que ajudaran a mantenir una ciutat competitiva dins de la competitivitat de ciutats intermitges i grans de la Comunitat Valenciana. I tot això jo crec que, per el que deia abans, nosaltres ara no tenim majoria absoluta, però sí tenim una majoria molt important. I hem de ser capaços de liderar aquesta transformació, ja serà una transformació de Gandia, i en aquest cas amb la participació dels grups municipals que a dia d'avui conformen l'Ajuntament. Tenim una voluntat clara de diàleg, tenim una voluntat clara de poder participar als projectes, tenim una voluntat clara d'escoltar, de millorar i de que la resta de grups polítics proposen. Tinc poques esperances, també l'ho dic, en el Partit Socialista. O canvia la seva forma d'entendre la política, o la senyora Diana Morán, que ni tan siquiera, és que jo crec que això no ha passat mai en la història de Gandia, ni tan siquiera ha cridat encara al guanyador d'aquestes eleccions, al candidat del Partit Popular, Arturo Torró, per a felicitar-ho. Fins i tot José Manuel Orengo ho va fer fa 4 anys. No costa res ser educats, no costa res saber perdre, no costa res ser política en majúscules, escolta. Hi ha que saber guanyar i hi ha que saber perdre. No costa res fer una crida, Arturo, enhorabona. No era el resultat que esperava, però el poble ha parlat. Pues, o se canvia aquesta actitud, o se canvia aquesta forma d'entendre la política tan partidista, tan sectària, tan d'estar en mi o contra mi, i s'entén que és temps de diàleg, que és temps de consens, que és temps d'aunar voluntats, i és temps de, dins de les diferències de cadascú, perquè mira que hi ha diferències en Més Gandia o amb altres partits, poder arribar a acords puntuals, o crec que no s'està entenent el missatge de la ciutadania, que és, senyors, parlen vostè per a que Gandia avance. Bueno, pues dit això, tenim que entrar ja en recte final, ens queden escassament 3 minuts, senyor Reina. Una valoració global, per favor, de 35 segons. Home, malauradament el Partit Popular, perquè considerem que és negatiu que continuï al poder, ha obtès la majoria, això és innegable. Pense que podem estar contents perquè ha perdut aquesta majoria absoluta, que vull repetir, absolutista, i celebre que ara parle d'acords i de tarannà diferent quan hem patit certament un absolutisme,
pense que hem tingut un molt bon resultat que ens va proporcionar en la situació en la que finalment tinguem que desenvolupar-nos en la legislatura, molt bona, i anem a fer una oposició constructiva oferint alternativa a un model que és nefast i que esperem que amb la nova configuració canvie, ho celebre, tant de bo. Jo no sé si ara vaig a clavar la pata, senyor Pérez, però ha dit anem a fer una oposició constructiva. No ho he dit, m'he mullat. Ah, a nivell personal ho he dit. Vostè posa el punt final en aquests 30 segons. Quan ha estat en el govern, el Bloc, en la seva època, ha fet coses bé i coses menys bé i coses roïns, com tots, com el PP o com el PSOE, però en aquest cas l'oposició del Bloc, o ara parlem ja de Més Gandia, ha sigut una oposició, una líder de l'oposició que ha anat molt concret. No era el destruir tot o todos contra Arturo Torró o contra el PP. De fet, l'últim episodi del Parc de Sant Pere li cedeu com a protagonista a Lorena Milbaques. M'hauria volgut agradar haver vist a Diana Morant intentant llimar aquestes aspereces en el Parc de Sant Pere. Pues tiempo al tiempo. Si van a Xina ni ho veurem, ni ho ensomiarem. Però en definitiva, el paper siga d'oposició de govern, Més Gandia ho té clar, i t'ha dit, així no res, segon força política en Gandia. A bon entendedor, poques paraules bastant, perquè una conclusió que crec que eixi de sa taula és que hi ha polítics i hi ha polítics. Jo crec que la conclusió és que el canvi arribarà, i en novembre el senyor Rajoy se n'anirà a sa casa a veure la televisió per plasma al senyor Pablo Iglesias o a un govern d'esquerres que realment siga democràtic. O el 9 d'octubre, segons diuen, es tornarà a obrir Canal 9. Si són capaços, sense dilapidar diners públics, de poder fer, jo m'alegraria de poder recuperar això. Jo, en tot cas, en la meva intervenció final, sí que volia donar les gràcies als 14.300 gandians i gandianes que han tornat a confiar en el Partit Popular de Gandia, en el projecte que encapçala Arturo Torró, i sobretot en una forma d'entendre la política en la que s'anteposa sempre els interessos de Gandia front als interessos partidistes. Hem guanyat en tots els barris de Gandia, jo crec que hem fet una legislatura on hem patit moltíssim, hem treballat de valent, i crec que això és el que se va avaluar el passat diumenge amb una victòria contundent del Partit Popular, i per tant donar les gràcies a tota aquesta gent que ha confiat en nosaltres i a tota la gent que ha fet del meu partit, del Partit Popular, una opció majoritària de govern. Pues no tenim temps per a més, el que sí que està clar és que a partir d'ara gastarem ja altres paraules en el diccionari polític, perquè alguns parlen de polítics de casta, altres de política transversal i alguns de política eròtico-festiva. Gràcies, bona nit.